Benvingudes i benvinguts a la jornada de Comunitats Energètiques Projectes Transformadors que estem organitzant. Em presento, jo soc la Maria Gemma Hernández, soc enginyera industrial, enginyera de les energies i consultora energètica Ecoserveis i conduiré una mica la sessió d'avui. Tots sabem com estem en relació amb el canvi climàtic, hem sentit a parlar que els impactes seran més creixents i més freqüents i la transició energètica és més urgent que mai. I en aquesta situació les comunitats energètiques són una eina molt poderosa, evidentment perquè aporten beneficis mediambientals, però també pels beneficis socials que aporten, la democratització de l'energia o l'apoderament de la ciutadania i l'arrelament al territori també, que són conceptes molt importants. Per altra banda, la crisi ecològica se suma a les pujades de la llum que estan havent-hi recentment, que està deixant a moltes famílies desemparades i en situació de vulnerabilitat energètica. I volíem parlar una mica d'aquests temes, de com sí, fer una transició energètica, però no deixant a ningú enrere, especialment a les famílies amb vulnerabilitat energètica. Aleshores, en la trobada que hem organitzat per avui, us proposem fer una trobada entre 6 projectes referents a territori de comunitats energètiques amb l'objectiu que els altres municipis us animeu a tirar endavant comunitats energètiques, això, en els vostres territoris. I també un altre objectiu seria fer una transferència de coneixements d'unes comunitats a les altres, perquè sí que ens estem trobant amb molta gent que ens comenta això de la falta de referents, que és bastant clau a l'hora de tirar endavant un projecte de comunitats energètiques i això, compartir els aprenentatges, els reptes que ens hem trobat d'unes comunitats a altres. Ja veureu que són projectes diversos entre ells, alguns són d'autoconsum, altres són de rehabilitació energètica d'edificis. També són projectes que es troben en diferents estats d'evolució, alguns d'ells tots just estan començant o es troben en fase de gestació i altres més aviat es troben en fase d'acompanyament i ja són més madurs i per això hem organitzat aquesta trobada. També li volíem introduir una mica a la jornada d'avui l'enfoc social, això de no deixar a ningú enrere. Llavors, quan organitzàvem la jornada, una de les preguntes que proposàvem als projectes que parlaran avui és com ha contribuït la vostra comunitat energètica a generar cohesió social al barri. Aquesta és una de les preguntes que intentarem resoldre o intentarem respondre avui. Aquesta jornada s'emmarca dins el projecte Energia Solar per Tothom i a banda d'aquest projecte tenim uns projectes convidats, que són el projecte Vilabat a Viladecans, la comunitat energètica del Guinardó de Barcelona, unes comunitats energètiques a la comarca d'Osona, el barri solar de Zaragoza i la comunitat energètica de Montolivet d'Olot. I ja comencem, només uns apunts tècnics abans de començar. Si us sorgeixen dubtes, ara us escriuré pel xat al canal a través del qual ens els podeu fer arribar. Al final de la sessió tindrem uns minuts per resoldre dubtes, però si no els podem resoldre tots, ens els feu arribar i nosaltres des d'Ecoserveis els redirigirem als ponents en concret amb l'assumpte, el títol de la jornada. Més coses. Recordem, sisplau, de mantenir el micròfon apagat durant la jornada per evitar interferències. I una altra cosa és que la sessió s'està gravant, la penjarem a YouTube i us enviarem l'enllaç quan s'acabi la jornada. Doncs comencem. El primer projecte és Energia Solar per Tothom, un projecte d'Osona Acció Social, el Consell Comarcal d'Osona, l'Agència Local de l'Energia d'Osona i Ecoserveis. És un projecte cofinançat per la Fundació La Caixa i us presenten el projecte l'Adrià Cerarols i la Sílvia Madrid. La Sílvia Madrid és directora de Serveis Socials i Programes Transversals al Consell Comarcal d'Osona. I l'Adrià és enginyer industrial i consultor energètic Ecoserveis, ha desenvolupat projectes tècnics relacionats amb l'energia, com també més socials vinculats amb la pobresa energètica. Et dono la paraula, Adrià. Sí, moltes gràcies, Maria, per la introducció. De fet, saludo a la Sílvia des d'aquí i deixo que sigui ella potser la que comenci amb la primera part de la presentació del projecte, així ens ho partim una mica. Molt bé. Bon dia a tothom. Doncs res, ens fa molta il·lusió estar aquí per presentar-vos una unió que realment és molt necessària avui en dia, que
entitats del tercer sector, amb l'administració pública i, en aquest cas, serveis socials o acció social que atenen a persones amb dificultats o socioeconòmiques, persones vulnerables, amb aquest tema de la transició energètica. Us presentem un projecte pioner que creiem que pot ser replicable a altres territoris i que realment ens ha agradat molt poder-hi participar perquè sí que ha tingut un impacte molt positiu amb les persones o els ciutadans que han participat en aquest projecte. Per fer-vos la introducció sí que us posarem en pantalla un petit vídeo que és molt curtet, són de 2 o 3 minutets, però perquè veieu això, una mica la introducció en què consisteix en aquest projecte i ara hi entrarem una mica més a fons. El projecte Energia Solar per Tothom és una solució col·lectiva que busca l'apoderament de les famílies i fomentar la cohesió social per reduir els casos de pobresa energètica. L'element innovador del projecte és el fet que les famílies participen en una instal·lació fotovoltaica pública, donant-los així l'accés a les energies renovables, un món que avui dia encara és molt tecnificat, a través d'una facturació social. Per desenvolupar el projecte ens hem unit l'Agència Local d'Energia d'Osona, el Consorci de Serveis Socials i l'Associació Ecoserveis per abordar-ho de manera transversal. Doncs em van trucar a l'assistenta social i em va dir, tinc un curset que potser, crec que t'interessa i com que a tu t'agrada fer cursets t'apuntaràs, digue-m'ho. Diu d'estalvi energètic, diu tant. Dic, vols saber res més? Dic, digue'm quan començo. I diu, ja t'avisaran i et diran quan comences. Tot el que comenci estalvi m'interessa. Clar, les famílies són famílies que són ateses per serveis socials, la majoria conegudes, però sí que hem fet una selecció perquè hi participen un total de 30 participants. Tenim un canal de comunicació amb les famílies on, a banda de convocar-los per les sessions o enviar-los informació periòdicament, ells ens poden plantejar dubtes o demanar-nos que els ajudem en la gestió dels contractes dels seus subministraments. El que ens van ensenyar, ens van explicar el dia que ens van fer la facturació, ens ho van enviar també per WhatsApp. Que això va molt bé perquè si alguna cosa et va quedar un petit dubte, sempre ho pots obrir, repassar i dir, mira, això que no sabies com anava, doncs mira, ho tens aquí. Després em va dir, tindreu un petit ajut per haver assistit al curset, però aquesta no era la motivació per mi, perquè jo no vaig preguntar ni quants diners, ni quan es cobra, res, Vaig dir, millor que hi hagi un ajut, però a mi el que m'interessava era com estalviar al final de mes energia. L'ajuda és una altra cosa que també, Déu-n'hi-do, mira, també va bé, encara que sigui poquet, sempre tot ajuda. Però és molt important, per això no m'he perdut ni un dia ni me'n penso perdre cap tampoc, perquè cada vegada veus coses noves que val la pena. Va flipar molt, perquè dic, hòstia, ningú s'ha de gratar la butxaca, perquè és una cosa que es generarà i està fent un servei, m'agrada molt. Jo em sembla que no he perdut pas ni un dia dels que he fet, que no hagués sortit i hagi dit, mira que bé veus, això no ho sabia. He conegut gent jove i tota molt agradable, molt oberta. Em sembla imprescindible que aquest curs, aquest taller, o com li vulgueu dir, es faci en uns altres pobles, perquè és una eina que ens pot ajudar a molta gent a arribar a final de mes. I el tema de que no només sigui un ajut econòmic, sinó que hi hagi uns tallers, que se'ls formi aquestes persones, que es pugui fer aquest empoderament per conèixer millor els seus drets com a consumidors, doncs jo crec que és una línia que s'ha de seguir i que pot ser replicable a molts llocs d'aquí a Osona i crec que a la resta de Catalunya. Aquest projecte és un projecte pilot referent a Europa, primera prova pilot a nivell europeu. És un projecte que lliga amb aquesta, diguem-ne, sacsejada que volem fer. Volem fer la transició energètica des del territori, amb els agents del territori,
I un dels projectes que tenim, no pot ser d'una altra manera, és aquest de la pobresa energètica. Per tant, aquesta, diguem-ne, energia que destinem a canviar el model energètic de la nostra comarca ha de ser amb tots els veïns i totes les veïnes de la comarca i també, i més encara, amb els que en aquests moments tenen risc de pobresa energètica. Molt bé, espero que us hagi estat interessant i ara explicarem una mica els detalls del projecte. Aquest projecte neix de la mà d'Ecoserveis, que tenien intenció de presentar-se al finançament de la Fundació La Caixa i ens van proposar a dos departaments, som dues entitats diferents però que pengen d'un mateix ens, el Consell Comarcal d'Osona a través de l'Agència d'Energia Local d'Osona i Acció Social d'Osona, que som l'ens prestador dels serveis socials a la comarca d'Osona. Se'ns fa aquesta aliança, nosaltres ja com a Osona, com a Consorci d'Osona de Serveis Socials ja teníem una trajectòria de treball conjunt amb l'Agència d'Energia a través d'anys, però jo crec que se'ns proposa aquest projecte pilot sobretot amb el repte d'accedir sobretot a aquests col·lectius vulnerables amb aquest procés de transició energètica també basada també en l'ús de la tecnologia. Són persones, són usuaris que realment estan molt lluny del coneixement de què implica aquesta transició energètica, de les plaques solars, quin ús se'n fan, i després també són usuaris, són persones, són ciutadans que tenen moltes dificultats per entendre també tot el tema de les seves tarificacions, etc. Com vam triar aquestes persones? Aquestes persones, com hem dit, va ser un projecte que hi van participar uns 30 participants de tota la comarca i vam triar aquestes persones amb el sentit eren col·lectius vulnerables, que ja els teníem coneguts en acció social, que creiem que podien participar, que els hi aniria bé empoderar-se. I el repte és una mica que teníem amb aquestes persones és això, que des de serveis socials no fóssim només reactius amb el tema dels ajuts, de subministraments o per abordar la pobresa energètica només amb ajuts, sinó també com podem empoderar aquestes persones per accedir a la informació de què implica participar en un projecte de transició energètica. Són col·lectius que els hi costa accedir normalment a la informació, tenen barreres idiomàtiques. Hola? Ara jo et sento, Sílvia. Em sentiu? Sí. Tenen barreres idiomàtiques, de llenguatge, els hi costa també, en molts casos, perquè accedir als ajuts de subministraments que podem establir des de les pròpies administracions, etc. O sigui que realment són col·lectius que els hem d'acompanyar per això, per realment descobrir quins són els propis drets en relació al consum. Un segon, que se m'acaba, no sé què m'ha passat a l'ordre, se m'acaba d'anar la presentació. Aquest projecte, us he dit, és una aliança entre tres parts. El Consell Comarcal d'Osona a través d'Àngel Salvans, que el tenim aquí també, que ell és el responsable de l'Agència d'Energia d'Osona. Després nosaltres hem participat des de l'àrea d'acció comunitària perquè enteníem que el projecte es treballava amb la comunitat, amb les diferents comunitats de ciutadans de diferents municipis. La responsable tècnica del projecte en aquest cas ha estat la Sílvia Rovira i Ecoserveis. En aquest cas tenim l'Adrià, que és el que continuarà explicant el projecte que s'ha fet amb aquestes persones i amb aquests participants. Perfecte, moltes gràcies. Doncs, segueixo jo. Explicar-vos una mica com ha anat, què hem estat fent aquest any que hem desenvolupat el projecte, perquè ha sigut un projecte que ha començat al gener i que l'acabem ara al desembre. Una mica com ja heu vist al vídeo, l'objectiu és, d'una banda,
utilitzar la cohesió social i la sensibilització, l'apoderament d'aquestes famílies com a eina per reduir els casos de pobresa energètica. I després hi ha aquesta altra vessant, no? Que és fer-los participar a la transició energètica a través d'una facturació social que vingui de l'energia fotovoltaica. No? És a dir, també té sentit. Per nosaltres la idea va néixer una mica de dir com podem connectar, no? En aquest cas, l'Agència Local d'Energia d'Osona, que igual té uns ingressos que venen d'una fotovoltaica i per altra banda veiem que a molts punts del territori doncs els serveis socials no donen abast, també no tenen igual prou recursos per poder ajudar aquestes famílies i vam trobar que això era una manera interessant de poder-ho lligar i fer una cosa com que fos de cooperació entre departaments també i que fos com una cadena que li dona valor a tot el procés. Llavors, com us dic, hem estat fent diverses activitats amb totes aquestes famílies que han participat, que després us ensenyaré. Hi ha un enllaç on tenim una guia del projecte per si la voleu consultar i veure què és tot el que s'ha fet més en detall. I, entre altres coses, també vam fer visites a les instal·lacions fotovoltaiques, que ja ho heu vist al vídeo. Aleshores, una mica el funcionament és aquest que ha explicat ja la Sílvia. Doncs, per una banda, els serveis socials van fer tot el que és la selecció de les famílies i ens han ajudat amb el contacte contínuament amb elles. Per altra banda, l'Agència Local d'Energia d'Osona són els que han buscat, en aquest cas, la instal·lació fotovoltaica, però que si el projecte es fes a un altre punt podria ser un altre tipus d'instal·lació també, potser, vull dir, és una cosa oberta. I al final, per una banda teníem que l'Agència Local d'Energia d'Osona ingressava aquests diners a través de la venda d'energia fotovoltaica i són aquests diners els que s'han passat a serveis socials i serveis socials ha fet després el repartiment a totes aquestes famílies. És a dir, que hem trobat com un mecanisme per poder fer com una mena d'energia compartida en col·lectius socials més enllà del que marca el decret, sinó trobant com una fórmula una mica diferent. Llavors, el que és la instal·lació solar és la que hem fet servir per a aquest projecte, que al final és una prova pilot. És una instal·lació de 5 quilowatts que està a l'edifici del Consell Comarcal, que aquesta ja porta uns anys funcionant i és, per tant, una instal·lació que, en aquest cas, està dedicada exclusivament a la venda de l'energia. És a dir, no és una instal·lació d'autoconsum, en aquest cas. Aleshores, el que hem fet a l'hora de plantejar com repartim l'energia en totes aquestes famílies és que hem fet també una eina de repartiment, que després, si us interessa, us la podeu descarregar, on hi ha uns criteris per veure com podem repartir aquesta energia o aquests diners que venen generats a partir d'aquesta energia. I aquesta eina contempla tres criteris. D'una banda, quantes persones hi ha a la llar i aleshores quantes més persones hi hagi, més participació els hi pertoca. Després també hem volgut tenir en compte si hi hagués persones amb algun tipus de discapacitat a la llar, aleshores també computen com a 2 persones i també els hi toca més participació a la llar. I després també hem volgut ponderar una mica els ingressos. Dir, si hi ha famílies amb menys ingressos, els hi donarem una participació més gran. Si hi ha famílies que tenen uns ingressos més majors, tindran una participació una mica menor. I al final són criteris que es poden fer servir tots, o alguns sí, alguns no, i ponderar-ho donant-li més pes a uns o més pes a uns altres. I és una manera de poder repartir aquesta energia. Després, què passa? Que l'ingrés que els hem fet a aquestes famílies, primer teníem una idea feliç de poder-ho fer cada mes o cada 3 mesos, però sí que amb l'experiència hem vist que era una cosa que no era viable perquè administrativament suposa molta càrrega, però el que sí que hem fet és enviar-los a aquestes famílies un butlletí mensual perquè poguessin anar veient quanta energia generava la instal·lació. Els hem inclòs també consells d'estalvis, una mica adaptats segons l'època de l'any, un consell o un altre. I al final, a banda d'aquestes activitats que hem anat fent amb les famílies, també hem tingut un canal de comunicació obert amb totes aquestes persones durant tot el projecte, on els podíem enviar informació interessant, però també ho deixàvem obert que ells ens poguessin plantejar dubtes. Si, per exemple, algú es volia baixar la potència contractada i no sabia com fer-ho, els podíem ajudar.
acompanyar-los una mica en tot aquest procés, no? En tot aquest any que hem estat fent coses. I aquí teniu una mica algunes fotos de les activitats que hem fet al projecte, que com veieu algunes eren més visites, algunes eren més formació, també se'ls ha explicat, per exemple, el tema de les factures, que sempre és una cosa que els interessa molt per veure quins ajuts poden accedir, com el bo social o quines eines poden fer, quins tràmits poden desenvolupar per mirar de reduir la despesa que tenen, etc. I res, així ja per una mica concloure, coses que ens hem trobat, com us deia, per una banda que l'administració, tant l'administració com la distribuïdora elèctrica no són molt àgils en fer tant la facturació o com després poder fer aquest ingrés tant al Consell com després a les famílies, i això ens ha fet que no poguéssim fer diversos ingressos durant l'any, que sí que ens hagués agradat perquè li hagués donat potser una mica més de continuïtat i al final hem optat per fer un sol pagament ara a finals d'any amb tot l'acumulat, però sí que hem anat donant aquestes píndoles informatives mica en mica. Llavors també, clar, cal tenir en compte que malgrat l'eina de repartiment que hem fet, pot ser que administrativament sigui complex fer aquest repartiment i en el nostre cas hem hagut de rebaixar una mica i no fer servir tots els criteris com voldríem, però sí que és una cosa que creiem que en un futur, si s'agafa de bon principi, es podria mirar d'explorar o inclús aplicar altres criteris que no se'ns hagin acudit. I com a coses bones sí que trobem que ha estat relativament senzill trobar les famílies perquè serveis socials ja tenien una base de dades i coneixien els casos. Com us deia la Sílvia, han sigut 30 famílies que hem volgut que fos un grup bastant heterogeni, han sigut de diversos municipis de la comarca, alhora també de diverses franges d'edat, de diverses nacionalitats, orígens i bàsicament així. Després sí que ha estat fàcil poder trobar els espais o fer servir equipaments municipals per poder desenvolupar les activitats. Això sí que és una cosa que hem vist positiu. I un altre missatge amb el que em quedo, que igual ho heu vist també en el vídeo, és que realment l'interessant és que les famílies donen més importància al fet de poder-se gestionar la seva energia, de poder entendre què és el que consumeix més, com es factura, com funciona una mica el sistema, més enllà de l'ajut econòmic, que al final és una cosa que creiem que li dona un plus, però que no hauria de ser el motiu principal. I res, dit això, una mica avui us emmarquem en aquesta jornada perquè una de les nostres intencions és que si esteu interessats en el vostre municipi o en el vostre territori de fer una iniciativa similar, doncs que estem superoberts a que ens contacteu i us podem explicar com s'ha fet, acompanyar-vos en el procés i dir-vos que aquí us he deixat un enllaç i un codi QR també que us porta a la nostra web on tenim el projecte allà explicat i també podeu descarregar-vos, com us deia, una guia del projecte on està explicat pas a pas què és com hem desenvolupat el projecte i després teniu l'eina aquesta de repartiment de l'energia, que al final és un Excel però que és força senzill, que el podria fer servir qualsevol treballador social o algú amb un perfil més tècnic i en qüestió de 3-4 minuts, si li introdueixes les dades, et dona ja com un repartiment de l'energia i dels diners de les famílies. I res, per ara això és el que volíem explicar. Al final teníem aquest espai curt per presentar el projecte i des d'aquí agrair-vos la vostra assistència i dono pas a la Maria, que també ha participat en el projecte però que doni pas als altres projectes. Moltes gràcies. Si teniu preguntes ens les podeu fer també arribar pel xat. Moltes gràcies, Adrià. Sí, hem vist que en aquest projecte, per exemple, ha sigut clau la coordinació entre les diferents parts, algunes de més tècniques per trobar les instal·lacions i d'altres, per exemple, els serveis socials per contactar amb les famílies. Doncs ara dono pas a l'Arnau Alarcón Costa, que us presentarà el projecte Vilabat.
L'Arnau és tècnic superior d'enginyeria, especialista en energia a l'Ajuntament de Viladecans i s'encarrega de la part tècnica dels projectes del Vilabat. Et dono la paraula, Arnau. Hola, moltes gràcies. Un segon, us comparteixo la pantalla. La veieu? Sí, sí, la veiem. Gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies per convidar-nos a aquesta jornada, que vinc a explicar-vos una mica quina és l'estratègia que estem seguint des de l'Ajuntament de Viladecans i el Consorci Vilabat per al desenvolupament de les comunitats energètiques al nostre municipi. Llavors, si explico molt breument què és el Consorci Vilabat, qui no el conegui. El Consorci Vilabat és una estructura público-privada que va néixer a partir d'un projecte europeu de la UIA l'any 2016. Aquest projecte europeu va servir per crear el Consorci, que està format per dues administracions públiques, que són l'àrea metropolitana de Barcelona i l'Ajuntament de Viladecans, que és el soci majoritari, i dues associacions privades, que són l'Associació Ciutadana per la Transició Energètica i l'Associació d'Empreses i Comerços per la Transició Energètica, d'aquí que sigui un consorci públic-privat. I, com he dit abans, es va formar l'any 2016 a partir d'un projecte europeu de la UIA i va acabar el projecte europeu l'any passat, i des de l'any passat ja estem funcionant en un mode 100% municipal. Llavors, els serveis que ofereix el Consorci, podeu veure aquí, per una banda, som un operador energètic, perquè ens dediquem una mica a organitzar compres agregades d'energia dirigides al sector residencial, principalment, també al sector dels comerços i al sector industrial, i el que fem és oferir aquest servei de comercialització d'energia amb les comercialitzadores que, seguint els nostres criteris, guanyen aquestes compres agregades. El criteri principal, evidentment, és que sigui energia 100% renovable. Per altra banda, tenim una oficina física al centre del municipi que es dedica a fer un servei d'assessorament i cultura energètica a la ciutadania, que és un dels serveis millor valorats, perquè tots els dubtes que tenen els ciutadans en temes relacionats amb l'eficiència energètica, la instal·lació de plaques fotovoltaiques a les llars, doncs els podem donar aquest espai d'atenció. I és a través d'aquest desenvolupament de la cultura energètica a la ciutat que es dona des de l'oficina que s'engloba aquest projecte de comunitats energètiques locals que ara us explicaré. Per altra banda, dintre del projecte europeu de la UIA, es van rehabilitar integralment 3 edificis d'habitatges del municipi, que es van fer criteris d'eficiència energètica, es van rehabilitar completament. Van ser 3 proves pilot, per veure si era un model replicable. Els resultats van ser molt bons a nivell d'estalvi energètic i ara estem encara explorant des del punt de vista municipal com es pot donar aquest servei a la ciutadania. Per ara el que estem fent és vehicular tot el que és consultes relacionades amb l'eficiència energètica a les llars a través d'uns premis, que es diuen Premis Vilabat, que oferim a la ciutadania que pren aquestes mesures d'estalvi i també a través de subvencions. I per últim està la pota de la moneda del Vilabat. La moneda Vilabat és una moneda electrònica que es va crear també amb el projecte europeu, amb l'objectiu de donar impuls al comerç local, perquè es quedés al municipi i també per capitalitzar els estalvis que genera el fet d'incorporar-se al consorci a través de les comunitats energètiques. Llavors, des del Consorci Vilabat, actualment estem treballant en 3 projectes pilots de comunitats energètiques, que són aquests que podeu veure aquí, l'Escola Enxaneta, el Mercat de la Plaça Europa i la Mancomunitat d'Habitatges de Can Preciós. Són 3 projectes diferents pel tipus d'edifici que són, pel tipus d'usuaris que tenen, però el que farem primer, el que volem fer primer, que és el de l'Escola Enxaneta, si aconseguim que el model que volem aplicar funcioni, sí que ens validarà els altres 2. Per tant, com que el primer que volem tirar endavant és el de l'Escola Enxaneta, centraré la presentació en aquest projecte. Llavors, què volem fer a l'Escola Enxaneta? El que volem fer és la creació de la primera comunitat energètica al municipi per compartir energia entre l'administració pública i la ciutadania. Aquest és una mica l'objectiu global del projecte, que és afavorir aquest bescanvi, aquest intercanvi d'energia entre el sector públic i el sector privat, que sigui bidireccional. Llavors, l'avantatge que tenim aquí és que ja disposem d'una instal·lació existent de 100 kWp a la coberta de l'Escola Enxaneta, és un nou
és una instal·lació que es va executar l'any 2013, a autoconsum individual, i hem fet tots els tràmits, totes les modificacions tècniques per convertir-la en una instal·lació d'autoconsum compartit en xarxa pública. Llavors, ara mateix ja tenim redactat el marc jurídic que engloba aquest tipus d'actuació i estem pendents de publicació del concurs. Treballem en les nostres previsions que es pugui adjudicar el primer trimestre del 2022, però és un tema que tot el marc jurídic que engloba l'actuació ens ha costat bastant de fer, perquè al final el que estem fent és compartir un bé públic amb el sector privat, perquè l'energia que genera la instal·lació pública es considera un bé de patrimoni públic. Llavors, el fet de compartir-ho amb la ciutadania o amb comerços ha d'estar molt ben regulat jurídic perquè compleixin totes les regulacions. L'objectiu global d'aquest model és extendre-ho a tota la ciutat perquè ara, en l'any 2022, executarem 23 instal·lacions fotovoltaiques subvencionades pels fons FEDER amb una potència total d'un megawatt. I l'objectiu a curt mig termini és que qualsevol persona, qualsevol ciutadana de Viladecans que es vulgui sumar a les comunitats energètiques tingui una instal·lació suficientment a prop, que creiem que serà així, perquè Viladecans té un nucli urbà molt concentrat. Per tant, que qualsevol persona que s'hi vulgui sumar disposi d'una instal·lació propera a la que connectar-se i beneficiar-se d'aquesta energia a través d'aquest model. Llavors, per aquest projecte concret de l'Escola Enxaneta, l'hem plantejat en 3 fases i tot va sorgir que les instal·lacions que tenim monitoritzades, tant la generació com el consum, de veure que tenia una quantitat molt gran d'excedents, principalment al perfil de consum de les escoles, que no coincideix la generació amb el consum, sobretot en festius, caps de setmana, a l'estiu, que és quan a més tenim més generació. Llavors, les 3 fases en les que hem dividit el projecte són aquestes que expliquem aquí. Primer volem crear la comunitat energètica no només amb la instal·lació fotovoltaica de l'escola i estem ara a punt d'un concurs per trobar 50 famílies que vulguin aprofitar aquests excedents de l'escola. En una fase 2, que és així a curt termini, afegiríem a la comunitat energètica la generació d'una instal·lació fotovoltaica que executarem el 2022 a un aparcament que hi ha al costat de l'escola, l'aparcament de Ponent, és una pèrgola de 70 quilowatts, que és una d'aquestes 23 instal·lacions que us comentava abans que executarem l'any 2022. Llavors estaríem aquests 100 quilowatts de l'escola sumant-hi 70 quilowatts més d'aquesta pèrgola. I després, dintre d'aquesta vessant que té el Vilabat per afavorir la col·laboració público-privada, en una tercera fase, ja més a llarg termini, nosaltres estem creant mecanismes per ajudar a la ciutadania a fer-se instal·lacions fotovoltaiques d'autoconsum compartit als seus habitatges, en els blocs de pisos. Llavors, en aquesta probabilitat també volem intentar fer 6 instal·lacions fotovoltaiques ubicades als edificis de les comunitats de veïns que estan molt propers a l'escola, i afegir aquesta generació d'aquestes instal·lacions en aquesta comunitat energètica. I d'aquesta manera poder també anar ampliant el número de famílies a les que hi donaríem abast. En principi ho hem limitat a 50 famílies perquè amb la generació fotovoltaica de l'escola, amb aquests excedents que tenim de la instal·lació de 100 quilowatts, volem que generin un impacte econòmic, un estalvi econòmic que sigui significatiu. Creiem que serà més fàcil engrescar la gent si l'estalvi econòmic és significatiu que no si és molt petit. Llavors, aquests 3 escenaris que us he comentat aquí, aquestes 3 fases, hem fet unes simulacions energètiques, hem fet un creuament de dades horàries de generació i consum de la instal·lació fotovoltaica per saber precisament quin és aquest estalvi, aquest impacte econòmic que té el fet de fer-se de les comunitats energètiques del Vilabat. I en aquest escenari 1, amb un tamany de la mostra d'aquests 50 habitatges que us comentava, ens dona que tenint en compte només la generació de l'escola genera un estalvi aproximat de 50 euros any, que és el que hem considerat que era mínim perquè la gent, les famílies en general, s'engresquessin a participar del projecte. Tot això, repeteixo, ho hem fet amb creuament de dades de generació i consum horàries, important que siguin horàries, amb una eina de la que disposem, que
comentat a la presentació d'abans que també disposàveu d'una eina per fer el repartiment de l'energia, que suposo que deuen ser eines similars. Potser estaria bé explicar possibles col·laboracions, a veure si una eina pot complementar l'altra. En l'escenari 2 seria tenint en compte la generació de l'escola i la generació de la futura pèrgola aquesta de l'aparcament, que farem l'any 2022. Fixeu-vos aquí l'estalvi per habitatge s'incrementa de 50 a 66 euros. També s'incrementa el que s'autoconsumeix a l'escola, que al final també es converteix en un estalvi a nivell municipal. I el tercer escenari seria aquests mateixos 50 habitatges, però sumant-li aquestes 6 instal·lacions de 6 kW cada una que estarien ubicades a les cobertes de les comunitats de veïns dels edificis. D'aquesta manera, l'estalvi pujaria a 70 euros l'any. D'acord? Llavors, a nivell del model jurídic, que hem seguit, nosaltres a través de la guia per al desenvolupament d'instruments de foments de qualitat energètiques locals de l'IDAE, el model que hem seguit és el model mixta de propietat, per la propietat de la comunitat i de l'administració pública. En aquest cas, l'administració pública forma part de la comunitat energètica i el paper també que té l'administració és cedir els terrenys, cobertes, per exemple, aquesta instal·lació de l'escola Ensaneta. El que estem treballant precisament ara mateix és que l'Ajuntament de Viladecavalls és propietat de l'Ajuntament, que l'Ajuntament cedeixi l'explotació d'aquesta instal·lació al Consorci Vilabat, perquè la clau de tot plegat és que nosaltres farem servir el Consorci Vilabat com a figura jurídica per crear la comunitat energètica local, ja que les directives europees, que encara no estan transposades aquí, sí que reconeixen les comunitats energètiques locals com a figures jurídiques. I això és una mica el que s'explica en aquesta transparència, o sigui que la comunitat energètica es constitueix sobre l'entitat jurídica del Consorci Vilabat. I això és el que creiem que ens dona una mica d'avantatge el fet de ja tenir creada aquesta figura jurídica. Per converses que estem tenint amb d'altres administracions públiques, doncs sí que s'estan dedicant una mica a crear diferents figures, normalment és en format de cooperativa, per poder tenir aquesta figura jurídica. I ja per últim, entre aquest model jurídic, s'ha comentat que l'Ajuntament el que fa és cedir temporalment l'ús de la instal·lació i l'encàrrec de gestió de tot el que és el manteniment, la gestió de l'energia generada per les instal·lacions, li fa aquest encàrrec al Consorci Vilabat. El Consorci Vilabat el que fa és anunciar unes bases reguladores per accedir a les quotes de participació de la instal·lació fotovoltaica. Aquestes bases reguladores són les que incorporen tots els criteris socials que nosaltres creiem que han de complir els beneficiaris d'aquesta energia, que sobretot són criteris relacionats amb la vulnerabilitat energètica. És un projecte que està molt dirigit a famílies vulnerables. Amb la quota de participació, en un inici ens havíem plantejat que fos gratuïta, però també a nivell jurídic ens hem trobat dificultats per cedir de manera gratuïta un bé patrimonial públic i tots aquests càlculs que us ensenyava abans s'han fet tenint en compte una quota molt reduïda, que estem acabant a través d'un software de gestió que tenim, estem acabant de decidir quina ha de ser aquesta quota, però que estarà al voltant dels 3-4 cèntims, que també ha d'ajudar a la viabilitat del propi Consorci Vilabat. El Consorci Vilabat, perquè pugui tenir futur a llarg termini, també ha de tenir una viabilitat econòmica. Llavors creiem que gran part de la viabilitat econòmica la podrem obtenir gràcies a aquestes quotes de participació molt reduïda, que en qualsevol cas seran molt més baixes que el preu de les tarifes de l'electricitat i més en el preu que estan ara. I llavors el Consorci publica aquestes bases i la ciutadania, per participar d'aquestes bases, s'ha d'associar al Consorci Vilabat a través de l'Associació Ciutadana per la Transició Energètica, que és una de les dues associacions de la part privada que conformen el Consorci. Llavors, això és tot el que volia explicar en aquest temps. Si teniu dubtes, qüestions que voleu compartir, doncs encantat, comentem per aquí o aquí teniu el meu correu i jo també estaré encantat de respondre i de conèixer altres
experiències semblants. Així que moltes gràcies de nou per convidar-nos. Moltes gràcies, Arnau. Dejar de compartir. Ja està. Vale. Moltes gràcies. Crec que doneu respostes a algunes de les grans preguntes que sorgeixen a les comunitats energètiques, com és ara el tema de la figura jurídica. I per lo que he entès, en el vostre cas, ho heu vehiculat a través del Consorci Virabat. Que sapigueu que teniu algunes preguntes pel xat, per si voleu anar responent. I ara li donarem la paraula a l'Àngel Campabadal Soler, que us presentarà la comunitat energètica del Guinardó. L'Àngel és president de la cooperativa Roca Guinarda, activista social i cooperativista, participa en espais comunitaris del barri del Guinardó, com l'Hort del Pla i Armengol, i diverses cooperatives com Som Energia. I abans de donar-li la paraula a l'Àngel, m'ha demanat que us passi breument un vídeo de presentació de la comunitat energètica del Guinardó. El 1979 es va constituir Roca Guinarda com a cooperativa de consum amb la finalitat d'apropar la cultura i les seves diferents manifestacions al barri i facilitar l'accés a les persones sòcies als productes culturals, especialment als llibres. L'any següent va obrir les seves portes la llibreria i local social al carrer Xiprer número 13. En el decurs del temps es va incorporar al mateix espai una secció de productes ecològics i cooperatius de consum alimentari i de neteja. Finalment, l'any 2006, amb la creació de Roca Guinarda, es va promoure el consum agroalimentari, amb la relació directa amb els productors, mitjançant la cistella setmanal autogestionada pel grup. L'any 2017 vam signar un acord d'intercooperació amb Som Energia i el nostre local s'ubica un punt d'informació de Som. Ara ens hem proposat donar un pas més enllà i treballar activament per la sobirania energètica amb la creació de la secció energètica de Roca Guinardà. Volem crear una comunitat energètica local al barri del Guinardó, a la ciutat de Barcelona, idealment situant les plaques fotovoltaiques a la coberta del casal de joves de Girapells, que es troba a menys de 500 metres de la seu social de la cooperativa Roca Guinardà. La intenció és poder oferir energia renovable als veïns i les veïnes del barri. La comunitat energètica local té un impacte directe ambiental, que és la reducció d'emissions a nivell de generació d'energia, i ens volem centrar també en l'impacte social que aquestes comunitats poden generar. Volem posar en pràctica un sistema de governança equitatiu, paritari, inclusiu, transparent i eficient, i d'aquesta manera volem fer una especial crida i acompanyament a les famílies que es troben en situacions de vulnerabilitat energètica, oferint el treball d'un agent energètic que assessorarà en l'optimització de les factures energètiques i la gestió energètica eficient de les llars. D'aquesta manera oferirem una alternativa als valors i a les pràctiques oligopolístiques del mercat actual. A Barcelona són més de 14.000 les persones sòcies de Som Energia. Des del grup local de Barcelona de Som Energia estem impulsant la creació d'una cooperativa pel desenvolupament d'una comunitat energètica local en l'àmbit de Barcelona, mitjançant múltiples instal·lacions fotovoltaiques repartides per tota la ciutat. Ho volem fer de la mà d'altres entitats que configuren el teixit associatiu de diferents barris, així com d'altres organitzacions de l'economia social i solidària. Per això encetem aquest primer projecte de la mà de la cooperativa Roca Guinarda i també de la cooperativa Azimut 360. Aquest és l'esquema del funcionament de la planta fotovoltaica. Azimut 360 és el soci tecnològic de la comunitat. Juntes fem comunitat. Ara sí, Àngel, et dono la paraula. Bon dia a totes. Gràcies a Ecoserveis per convidar-nos a aquestes jornades i a totes i a tots els que esteu participant. Bé, per no repetir-me, penso que el que és important és, en primer lloc, situar el punt de partida del projecte d'aquesta comunitat energètica al Guinardó. Partim d'una cooperativa de consumidors usuaris ja existents, que és Roca Guinarda, i que, a més, és reconeguda, coneguda, interlocutora de l'administració també i d'altres entitats del barri, i també de l'experiència que tenim haver estat promotors del que seria la gestió comunitària de l'hort urbà municipal. Per tant, per nosaltres l'important d'aquest projecte
no és tant el posar plaques, sinó el seguir construint comunitat dins del nostre barri. D'aquesta manera, pensem que ampliar l'aspecte del consum col·lectiu o compartit a altres terrenys, com és el dels serveis energètics, doncs pensem que estem aprofitant una mica l'experiència que tenim Roca Guinardà de més de 40 anys de funcionament i poder-la replicar o poder-la ampliar a altres sectors del consum. Hem d'explicar per què hem plantejat que sigui aquest edifici. Podrien haver sigut altres edificis municipals, però en concret el Casal de Joves de Girapells és un edifici que consumeix molt poca energia i, d'altra banda, la gestió o qui gestiona l'equipament, així com altres espais, és més complexa perquè potser en clubs esportius o que, per exemple, la piscina que gestiona el Futbol Club Martinem, doncs ella mateixa, aquesta instal·lació, consumeix molt. Doncs aquí no tenim el problema, diguéssim, del gestor de l'equipament que pugui tenir interès en consumir la major part i llavors, per tant, hi hagi molt poc per poder repartir entre les veïnes i veïns. La figura que hem agafat és la que avui ens podem acollir, que és l'autoconsum compartit, i agafant totes les persones que vulguin participar, que siguin sòcies o bé de Roca Guinardà o bé de Som Energia, o sigui, de les dues cooperatives que impulsem aquest projecte. Ja he dit, per tant, que és una figura d'autoconsum compartit i ens hem tirat una mica a la piscina amb aquest projecte pilot a la ciutat de Barcelona per forçar una mica l'administració municipal, que pensem que va molt endarrerida, a prendre posició i a definir si està disposada o no a cedir espais municipals per poder fer comunitats energètiques i, d'altra banda, sota quina figura jurídica. Nosaltres ens hem basat en l'experiència que hi ha a altres municipis, sobretot del País Valencià, que hem vist que s'han fet per part dels ajuntaments la fórmula de la concessió de Maial, que és no té termini de finalització i és la cessió d'un bé públic per una activitat privada. Tenim el problema que avui en dia encara el que serien les activitats comunitàrio-públiques o digue-li la forma que vulguis, o impulsades per la ciutadania, no tenen un encaix encara jurídic a dintre de les figures que avui hi ha dintre de l'ordenament. I, per tant, aquí sempre et consideren que ets un privat o tercer sector. El problema és que, clar, quan és una cooperativa que té activitat econòmica, llavors et diuen que no pots ser tercer sector, sinó que ets una empresa. Bé, aquest són un dels aspectes que dificulten, pensem, en aquest moment això. De tota manera, ja dic, per nosaltres aquesta és una experiència pilot que el que pretén és empènyer l'administració a la ciutat de Barcelona a que es posi les piles. Partint de que sabem que a la ciutat de Barcelona la complexitat que hi ha dels diferents districtes i dels diferents tècnics municipals o equips tècnics que hi ha als diferents districtes està, per exemple, paralitzant que moltes instal·lacions d'autoconsum en aquest moment s'estiguin legalitzant. O sigui, el grup local de Som Energia va fer una compra col·lectiva ja va fer cosa d'un any i encara hi ha moltes instal·lacions que estan per legalitzar perquè hi ha criteris diferents segons el districte, per tant, segons el tècnic municipal o, per altra banda, la manca de personal dintre de l'administració de l'Ajuntament per poder atendre la demanda que ara és molt gran de cara a legalitzar aquest tipus d'instal·lacions d'autoconsum. Bé, aquest és una mica l'esquema bàsic. Per tant, l'objectiu no és tant posar plaques, sinó fer comunitat. El segon objectiu és a la ciutat de Barcelona posar-li les piles a l'administració perquè defineixi quin és el model que vol seguir. Si és un model, com s'ha fet amb el mecanisme anomenat Més Barcelona, que és un mecanisme de cofinançament municipal i oligopòlic, o aposta per un altre model, i dic oligopòlic perquè
si tireu al Més Barcelona, qui són els participants, veureu que Naturgy, Endesa, Iberdrola són dels principals, perquè, clar, el que es va demanar per formar part d'aquest tinglado era que hi hagués capacitat inversora. I, òbviament, les petites comercialitzadores, etc., capacitat inversora tenen poca. Aleshores, bé, aquests serien una mica els trets principals del projecte. Té altres aspectes, que és no només quedar-nos en el tema de la gestió, sinó, com s'explicava en el vídeo, la Clara Ramoneda, que també està connectada i que poder després pugui ampliar coses, explicava que el que volem ser també és crear o actuar com a agent energètic des del punt de vista de l'assessorament i la promoció. I en aquest sentit, el que hem fet és que el que era un punt d'informació de Som Energia quinzenal ara és setmanal, tots els dimarts, i fonamentalment el que ens estan venint és comunitats de veïns. Si pensem que el tema aquest d'ajudar també a les comunitats de veïns, perquè moltes van a parlar amb l'API o els està visitant comercials o empreses que treballen per Endesa i altres, sobretot per Endesa, a atendre, ajudar amb els dubtes, acompanyar una mica els projectes que tinguin com a comunitat de veïns per fer autoconsum i perquè pensem que al final no es tracta només de posar plaques, perquè si no l'oligopoli ho acabarà fent, sinó el tema és com es fa i qui la fa la transició energètica, i quin espai guanyem la ciutadania organitzada per tal de poder arrabassar una mica una part del que seria el mercat, entre cometes, a les grans companyies. Hi ha aspectes que encara no estan desenvolupats perquè hem tingut ja una reunió formal amb el districte i amb l'Agència d'Energia de Barcelona i els hem presentat la proposta, els hem dit les nostres idees de quines podrien ser les fórmules de cessió i estem a l'espera que ens responguin. De tota manera, hi ha molt bona disposició, sobretot a l'Agència d'Energia de Barcelona, fins i tot s'han ofert a que el projecte executiu finançar-lo ells. I el que ja dic és que encara queden aspectes per desenvolupar, com podria ser el reglament intern, el sistema de repartiment. També aquí, si surt entremig el decret de les comunitats energètiques locals, a la millor hem d'adequar el format que hem vist a una altra fórmula jurídica que sigui més homologable, o contemplant fins i tot la participació d'altres agents o del propi ajuntament a dintre de la comunitat. I pel que fa a aspectes com el tema de la pobresa energètica, el que pensem és que una part de la generació pugui anar a famílies vulnerables, que ja ens hem posat en contacte amb serveis socials del districte per saber el nombre de famílies que tenen localitzades. Aquesta cessió també es podria considerar que és una mica la retribució en espècie o el cànon en espècie que li paguem a l'Ajuntament, perquè així l'Ajuntament també s'estalviarà una part del que avui en dia paga directament de la factura de les famílies vulnerables. És una possibilitat. I, finalment, ja dic, si finalment surt el decret dels coeficients també variables o la disposició aquesta, l'ordre ministerial sobre coeficients, haurem de veure com es fa. També no hem definit encara els models, que ens interessa molt el que heu explicat, tant a Osona com a Viladecans, perquè nosaltres, els càlculs, una cosa són els càlculs teòrics i una altra cosa és fer-ho amb la curva de consums per hores reals de cada participant. I com que l'important és que no sobri energia per vendre a la xarxa, doncs clar, aquí haurem d'ajustar molt i això encara no està fet. No està fet, entre altres coses, perquè estem una mica pendents o a expenses de quina és la fórmula i que l'Ajuntament realment ens cedeixi això. En paral·lel hem començat a mirar també si la possibilitat de fer-ho amb taulades privades. De moment estem mirant d'una escola cooperativa que també està molt a prop de l'equipament i a veure si allí hi hauria la possibilitat. El que passa que no són propietaris, són llogats des de l'edifici, aleshores això genera una sèrie d'inconvenients. I per altra banda, per acabar una mica, el que nosaltres, i és la diferència amb altres projectes, per exemple, que estem veient a Lleida
a la Bordeta i alguns barris, que ha començat la ciutadania organitzada o a organitzar-se al voltant d'un projecte. Aquí partim que ja tenim unes cooperatives o uns col·lectius organitzats i que ja formen part del que serien projectes comunitaris del barri. Una mica la diferència amb altres projectes i el que volem també és que això faci veure que l'important de l'associacionisme al barri, l'important de formar part de projectes col·lectius i a partir d'aquí tirar endavant. Evidentment, és un projecte replicable a qualsevol altre barri i districte de la ciutat. De fet, ja ens han contactat de Sarrià i d'alguns altres llocs per poder explicar la nostra experiència i com tenim de moment el projecte. I ja dic, de moment estem una mica a l'espera que l'administració, l'Ajuntament en aquest cas, ens respongui i també, paral·lelament, estem bastant ara assessorant i acompanyant el tema d'autoconsum a comunitats de veïns, que és el que ens està venint cada dimarts a la cooperativa. Moltes gràcies, Àngel. Em quedo amb aquesta idea que des de la comunitat del Guinardó el que esteu fent és fomentar un canvi de model transformador des d'arrel, des del cooperativisme i des de l'associacionisme, i aquesta idea que l'important és fer comunitat i fer barri més enllà de l'autoconsum compartit. I també aquest repte que us heu trobat, si algú també s'ho ha trobat i ens ho vol comentar pel xat, de diferents criteris jurídics entre barris dins de Barcelona. És curiós, això. Ara moltes gràcies, Àngel. Li dono la paraula a en Gil Sardans, que us presentarà els projectes de la comarca d'Osona. En Gil és tècnic de l'Agència Local d'Energia d'Osona, impulsant la transició energètica al territori des de fa anys a través de projectes d'energies renovables i actualment en comunitats energètiques. Endavant, Gil. Gràcies, Maria. Bon dia a tothom. Comparteixo pantalla. Veieu la meva pantalla? Sí. Doncs bé, jo vaig una mica al gra perquè jo crec que les dues presentacions anteriors ja han avançat molta feina en tema de comunitats energètiques. Aquí tothom va agafant un model, anem intentant impulsar models i haurem de compartir moltes coses que han sortit molt interessants de Vilabat i de la cooperativa Roca Guinarda. A Osona, jo treballo a l'Agència Local d'Energia, que és un servei als 50 municipis de la comarca, i bàsicament aquest any, entre l'any 2020 i 2021, hem aprovat un projecte que es diu Osona Ecotransició 40%, que bàsicament hem intentat traslladar una mica els objectius europeus a la comarca d'Osona i intentar reduir un 40% de les emissions l'any 2026. Hem agafat a 6 anys vista, que és una mica els fons New Generation, sembla que es mouran per aquests anys, i hem traslladat quins són els tipus d'actuacions que hauríem de fer. Hi ha moltíssimes actuacions, no entraré en el projecte aquest perquè avui va de comunitats energètiques, hi ha temes de biomassa forestal, xarxes de calor, impuls de 50 parcs fotovoltaics de com a mínim 5 megas, etc. Això ho hem de fer tot això en 5 anys. Per tant, molta feina i els números són que s'hauria d'invertir a la comarca d'Osona 818 milions d'euros per poder fer aquesta transició. Per tant, estem parlant d'un impacte brutal i, per tant, acabes arribant a la conclusió que aquests objectius que ens estem marcant són una utopia perquè no creiem que, ojalà s'inverteixin 818 milions d'euros en transició energètica a la comarca d'Osona. Privats i públics, no només públics. Però, bàsicament, dins aquest projecte d'Osona Ecotransició i segurament la línia que més hem avançat en aquests últims mesos de 2021 és la implantació de 50 comunitats energètiques, 50 cooperatives ciutadanes al municipi, a la comarca. Són 50 perquè hi ha 50 municipis. Per tant, la intenció és impulsar una cooperativa, una comunitat energètica per cada un dels municipis. Després veurem si potser alguns de molt petits de compartir cooperativa amb els del costat, etc. Però de moment treballarem amb aquest objectiu. És un projecte de comunitat i per la comunitat. Ara ho explicaven des de la cooperativa de Roca Guinarda. És a dir, el que volem fer a la comarca també és, a part de posar plaques, i això és a més, és crear cooperatives, empoderar la ciutadania de la comarca d'Osona en impulsar la transició energètica. Són molts dels participants i gent que ha posat el seu granet de sorra. Hem treballat amb totes aquestes empreses, consultores, empreses que veieu aquí,
i que entre totes elles hem anat preparant una sèrie de documentació, hem anat treballant al projecte que ara us anirem explicant. Fa cosa d'un any i mig ens vam reunir amb diferent gent, sobretot a través d'un regidor de Sant Pere de Torelló, l'Hermín Llobet, i també un regidor de Balenyà, en Ramon Roig, que també està al món de les cooperatives, i l'Hermín Llobet també, i l'Agència de l'Energia i també un despatx d'advocats especialitzat en temes de cooperativisme i un despatx d'advocats en temes de dret administratiu per exposar-los una mica el nostre projecte d'impulsar comunitats energètiques que s'iniciessin en les taulades municipals, en la sessió d'aquestes taulades. I el tema que va sortir en aquell dia tothom ens va dir és molt fàcil crear una cooperativa, molt fàcil, és fàcil crear una cooperativa, us prepararem un model de plecs per sessió de taulades públiques a les cooperatives. Diu, lo difícil serà que animeu a la gent i que trobeu prou volum de gent per fer realitat aquestes cooperatives i aquest projecte. I realment suposo que també ens ajuda el tema del preu de l'energia elèctrica que heu parlat al principi, però els projectes estan sent un èxit. De fet, volíem tancar aquest any 2021 creant com a mínim, 3 comunitats energètiques, i si tot va bé segurament seran 8 o 9 comunitats energètiques creades, o cooperatives ja creades, i per tant hi ha coses que havíem previst per finals de 2022 o 2023, haurem d'avançar-ho a principis de l'any 2022, com una cooperativa de segon grau, etc., que ara us aniré comentant. El nostre model d'implantació és crear una comunitat energètica en forma de cooperativa, cada un dels municipis. Al principi d'aquesta comunitat, els inicis serà amb la cessió de les taulades públiques, taulades grans públiques que l'Ajuntament cedirà a la cooperativa, sessions demanials, estem parlant de possiblement a 40 anys. El primer que ho ha fet ha sigut l'Ajuntament de Balenyà, que ja ho ha cedit a 25 anys, 5 espais públics, a 25 anys més possibilitat de pròrroga de 3 pròrrogues a 5 anys més cada pròrroga, per tant 40 anys. I llavors estem treballant ara tot el model de si l'Ajuntament en forma part, si no, etc. En principi, el nostre model, l'Ajuntament no formarà part de la cooperativa, és l'impulsor, és qui posa a la taula les estovalles i els coberts, però qui haurà de treballar això serà la ciutadania, i aquí no volem treballar, volem empoderar els ciutadans a fer-ho, i aquí veiem una mica l'esquema que estem treballant. És a dir, l'Ajuntament, al final, segurament no serà soci col·laborador, serà només una persona, facilitarà els tràmits perquè la cooperativa tiri endavant, i ara estem vinculant tot el tema de la comercialització d'energia a través de la cooperativa i de l'autoconsum compartit. Quines actuacions hem fet ja fins ara des del Consell Comarcal d'Osona? Disposem de diferents projectes executius de taulades municipals per compartir. Dels últims 3 o 4 anys hem anat redactant projectes executius a les taulades municipals, sobretot a través de la Diputació de Barcelona. És a dir, que tenim una trentena de projectes ja pensats que puguin ser impulsats a través de comunitats energètiques, que puguin ser per compartir energia amb els veïns i veïnes. Hem elaborat un plec de públiques, a través del despatx de la Filona de Barcelona ens han elaborat uns plecs de clàusules que estem, ja de moment, l'Ajuntament de Balenyà els ha, ara parlem de cada una de les comunitats, però l'Ajuntament de Balenyà ja ho ha aprovat, l'Ajuntament d'Olost ho aprova abans d'acabar aquest any i si tot va bé, Santa Eulàlia, Riuprimer i Sant Pere de Torelló també el pròxim, aquest desembre, el mes de gener, cedirà a diferents espais públics de les seves cooperatives. Hem elaborat un model d'estatuts de cooperativa energètica o de cooperativa ciutadana dins de la transició energètica i també amb la gent de Tàndem i a Plural hem elaborat un pla de viabilitat econòmica, és a dir, tenim un document Excel molt treballat que a través d'ell posant els projectes de la comunitat, quins projectes, la inversió, el finançament, etc., vas veient la viabilitat econòmica d'aquesta comunitat energètica, també això que parlàvem ara dels estalvis que li suposen per cada soci i sòcia i tots els números que puguin sortir. Amb qui estem treballant? Doncs ara mateix amb tots aquests ajuntaments que veieu aquí, formant part del Consell Comarcal d'Osona i de l'Agència, tots els municipis de la comarca d'Osona i amb tots aquests que veieu aquí ja estem començant, ja hem fet les primeres passes per impulsar comunitats energètiques. De fet, ja hi ha 4 comunitats energètiques o cooperatives constituïdes, la COSPE, Sant Pere de Torelló, que és el que va primer i marca més el camí i a més té projectes molt ambiciosos ja treballant-hi. Balenyà Sostenible, que és la cooperativa de Balenyà, que també ja es va crear a finals de setembre i ja s'ha dit les taulades i per tant són dels primers que posaran plaques, si tot va bé, abans d'acabar aquest any. Llum Primer, que és una comunitat energètica que va començar a caminar el mes de setembre, però que hi ha gent amb moltes ganes i ja s'han constituït, ja també estan treballant en projectes, de fet són molt actius a les xarxes, ja han fet un bon espai web i realment tenen molt èxit també dins del municipi de Santa Eulàlia i de Riuprimer.
Viola Sostenible, que també és una cooperativa energètica creada al municipi d'Olost. I després tenim en Constitució aquestes altres comunitats que veieu aquí, Sant Julià de Vilatorta, que ja tenen nom escollit i registrat, ja estan aportant la capital als socis per fundar la cooperativa, Taradell, que estem en la mateixa situació. Gurb, el 16 de desembre, en principi, s'aprovaran els estatuts i el nom i tenen els 10 socis fundadors. Folgueroles, que també ja, si tot va bé, el 15 de gener farem aquest pas, i Sant Vicenç de Torelló, que ja tenen 40 persones inscrites i que també ens demanen data per veure quan fem la reunió inicial d'escollir el nom i els socis fundadors. A més, han començat a caminar totes les altres que veieu a sota i tenim totes aquestes reunions previstes abans d'acabar l'any a Osona per començar a crear les comunitats energètiques. Per tant, com us deia, havíem previst unes 3 comunitats energètiques aquest 2021 i al final el tema del preu energètic, el tema de l'oligopoli, tot el que ja s'ha explotat fins ara, fa que tot això tingui més èxit del que havíem previst i que, per tant, dins el projecte d'Osona Ecotransició, ara mateix l'impuls de les comunitats energètiques sigui el principal que tenim sobre la taula. El tema de les comunitats ja ha anat sortint també a la premsa de la comarca i això també ens ajuda a fer una difusió i que molta gent vulgui participar-hi. I aquí us poso 4 diapositives de cada de les comunitats que ja estan creades. La COSPE és de Sant Pere de Torelló, que és la que està més avançada, el primer que es va crear. També farà sessió de taulades i espais públics aquest mes de desembre, si tot va bé, o el mes de gener. També la COSPE ja ha fixat per estatuts com pot llogar taulades privades, com farà aquest lloguer, i hi ha tot una mica totes les dades de tots els projectes que estan en camí. La COSPE també està impulsant un parc fotovoltaic, està buscant uns terrenys per impulsar un parc fotovoltaic de 5 megas, participat principalment pels socis i sòcies de la cooperativa, però també per alguna empresa que faci la gestió i l'implantació del parc i després, al cap del temps, passi la cessió a la cooperativa. Aquest díptic poc us quedarà passat, a les presentacions el podreu veure en detall, tota la informació que hi ha. L'altra comunitat que també està ja en marxa i que està molt activa és la Balanyà Sostenible, que es va constituir el setembre de 2021. Els 10 socis fundadors i ara ja té 145 persones que participen al municipi. Estem parlant d'un municipi de 4.000 habitants i que hi ha 145 persones que formen part de la cooperativa. I l'Ajuntament ja va cedir pel ple del mes d'octubre 5 espais municipals a la cooperativa i l'inici d'aquestes instal·lacions solars, si tot va bé, serà aquest desembre de 2021. Els projectes que té aquest municipi, els veieu aquí posats, ha cedit la taulada de l'escola Bressol, que hi ha uns 40 quilowatts, la taulada de la pista coberta, que hi ha uns 80 quilowatts, segurament seran 100 també, la taulada del pavelló, que seran 100 quilowatts, la taulada del camp de futbol amb 40 quilowatts i un espai i una zona verda que té el municipi que també la cedeix a la cooperativa perquè hi manté els fotovoltaics amb 100 quilowatts. Amb tot això, aquesta és la inversió prevista a la cooperativa, amb 400 habitatges que podran tenir finançament a partir de, o energia a partir d'aquestes comunitats. I com veieu, com que estem parlant d'autoconsums compartits en tots ells, de moment, amb el radi de 500 metres i amb aquestes 5 instal·lacions cobreixen tot el municipi, que és un municipi molt allargat, Balanyà. I a més han fet tot un estudi econòmic del valor social de la cooperativa. El tema al cap de 25 anys, tot el que suposa a nivell de llocs de treball, estalvi d'emissions de CO2, etc. Per tant, generen un volum de 3,1 milions d'euros de valor social. Passo algunes diapositives del Pla de Viabilitat Econòmica de Balanyà perquè ho veieu. El primer any la quantitat energètica es configura a través de la llar d'infants amb 54 quilowatts pic i una instal·lació de 40 quilowatts nominals. Formarien part d'això uns 50 habitatges i l'espai municipal de la llar d'infants que es quedaria una petita part de l'autoconsum de la instal·lació. I aquí veieu els números d'inversió, l'estalvi econòmic i la quota anual que rebria la comunitat a través d'aquests habitatges. I llavors, a la zona de baix, veieu tots els projectes també, el que està previst d'instal·lació, el cost d'instal·lació i les produccions, i el pla de viabilitat a 5 anys vista de la comunitat, que té previst que en aquests 5 anys ja instal·li tots aquests 5 equipaments, més segurament equipaments privats. Però aquí vam fer els números amb equipaments públics, que són els que tenen assegurat. L'estalvi anual econòmic que rebria tant l'Ajuntament com els habitatges seria 62.855 euros i la quota que rebria la comunitat energètica, la cooperativa, del retorn que haurien de fer els socis durant la inversió de la instal·lació serien 4.784 euros. El següent comunitat energètica que també està en funcionament i com us he dit que és molt activa és Llum Primer,
que és de Santa Eulàlia de Riuprimer. Ells també tenen un projecte executiu per instal·lar 100 quilowatts sobre la pista poliesportiva, que dona servei quasi a tota la totalitat del nucli del municipi. Per tant, unes 90 i pico vivendes es podran rebre energia d'aquí. I ara està en fase, ja està creada, està en fase d'inscripció dels següents socis i veurem quanta gent té demanda d'aquest projecte per s'executa la seva totalitat o es fa parcialment. De moment, ahir em deien que tenen 60 i pico persones, 64 persones interessades en formar part de la cooperativa. I ara aquesta setmana han editat aquest tríptic que el passaran casa per casa per veure quines altres persones volen participar en el projecte. Finalment, l'altra que també està creada és Olors Sostenible, de la qual en formo part. Està construïda, es van construir el novembre de 2021 amb els 10 socis fundadors. Actualment tenim 76 persones que han demanat ser sòcies de la cooperativa. Estem parlant d'un municipi de 1.200 habitants, per tant, és molt elevat el nombre de persones que els interessa. I l'Ajuntament cedirà pel ple de desembre 4 espais a la cooperativa, que serà la taulada del pavelló, la taulada del Casal d'Avis, la taulada de la nau de la brigada i un antic camp de futbol al nucli de Santa Creu. A més, ja es disposa de 3 projectes executius redactats d'aquests espais, el pavelló, el Casal d'Avis i el camp de futbol. I, per tant, preveiem que a principis de l'any que ve ja podem començar a demanar pressupostos per executar la primera instal·lació, que si tot va bé serà el projecte executiu del pavelló, i que tenim el projecte executiu en redacció i que, com veieu, està situat en aquest extrem del poble, però dona quasi més de la meitat del poble li dona servei a aquesta instal·lació. Després, com que tenim el Casal d'Avis al centre del nucli i aquí dalt hi ha la nau de la brigada, amb els 3 aquests elements cobrim tot el municipi i els 400 habitatges que té el municipi. Quins pròxims passos estem fent o estem caminant? És una sessió de taulades municipals de les 3 cooperatives que estan en funcionament, això que us deia. Si tot va bé, entre desembre i gener, les 3 que hem parlat serien les taulades, Bolanyà ja ho ha fet. Ara estem treballant el modelatge del contracte, el PPA, que vincularà el soci amb la cooperativa per la instal·lació. És a dir, cada soci tindrà estem parlant de perfils baixos, em sembla que l'Arnau també ho apuntava, 1 quilowatt per habitatge aproximadament, i llavors el que vincularem és segons la producció que correspongui en aquell quilowatt-hora de la instal·lació, el soci pagarà un preu. Estem parlant d'un preu de 0,12 a 0,13 euros quilowatt-hora de venda, que seria com que la cooperativa vengués al soci i aquest ho pagarà en forma de 2-3 rebuts l'any, això és el que encara hem d'acabar de parlar, amb la qual cosa, amb aquests diners, la cooperativa finançarà el projecte. No ho he explicat, nosaltres tenim les taulades a nivell municipal, per tant, és la cooperativa qui farà la instal·lació, és la cooperativa qui buscarà els fons de finançament. Ja hem parlat amb FIARA i en COP57 i els encaixa dins del seu projecte i, per tant, la cooperativa buscaria el 100% de finançament a través de finançament d'aquestes entitats i també de subvencions. En principi, també aquestes 3-4 comunitats que s'han creat estan també esperant la convocatòria de l'ICAEN, que s'obrirà, esperem, la setmana que ve o l'altra, per demanar ja a la cooperativa la subvenció de les instal·lacions. I, per tant, a través de subvenció i a través de fons de finançament serà la cooperativa qui executarà els projectes i llavors els sòcies i socis, a través d'aquest contracte, aniran retornant el cost de la venda d'energia i la cooperativa podrà retornar el préstec. Amb la qual cosa, els càlculs que estem fent és que al cap de 6, 7 i en alguns projectes més petits, 8 anys, la instal·lació estarà amortitzada i llavors ja el preu de venda d'energia la cooperativa, el soci serà molt més baix. Aquest preu que us deia de 0,12 a 0,13 són els anys d'amortització de la instal·lació. A posteriori, com que la instal·lació ja estarà amortitzada, el preu de venda serà només per la gestió de la cooperativa, el manteniment i el tema d'assegurances, i per tant serà molt més baix. Els pròxims passos són continuar creixent en nombre de cooperatives, com heu vist, recerca de fons de finançament pels projectes fotovoltaics, l'ICAEN, i també cerca de finançament per la gestió d'aquestes comunitats a través de les futures convocatòries d'IDAE, que ja ha parlat ja ha fet algun borrador de futures ajudes per a comunitats energètiques. I també hem començat a treballar amb un element clau en el projecte, que és una cooperativa de segon grau. És a dir, totes aquestes cooperatives que hem parlat fins ara són cooperatives que són petites, tot i que l'èxit, com us he dit, ens ha sobrepassat i estem molt contents, però al final seran cooperatives petites, amb uns fons, un capital social petit, i per tant, difícilment cap d'elles, de bones a primeres, podrà tenir recursos professionals o persones que treballin per la cooperativa. I per tant, tot i que fins aquí hem arribat amb molt voluntariat, el voluntariat arriba fins on pot arribar i aquí ara ja se'ns gira feina més de professionalitzada i la idea és crear, preveiem per finals de 2022, però ja hem establert una reunió abans d'acabar aquest any per començar
a preparar estatuts és la creació d'una cooperativa de segon grau que pugui prestar serveis professionalitzats a la resta de cooperatives de primer grau de la comarca. Per tant, que totes aquestes cooperatives que van sortint als municipis, totes elles s'associïn per crear una cooperativa de segon grau i a través d'aquesta sí que podem contractar persones que donin serveis administratius, que puguin gestionar tot el tema dels rebuts, tot el tema de les assegurances, tot el tema dels préstecs, etc. d'aquestes cooperatives. I també, com he comentat al principi, nosaltres l'autoconsum compartit, el posar plaques és el primer pas, és el pas de... Comencem a caminar per crear comunitat en aquest sentit, però la idea és que això sigui només un primer pas. Temes d'assessorament energètic també està previst, el Consell Comarcal d'Osona disposa d'un tècnic a disposició, com a mínim durant 3 anys, a disposició d'aquestes cooperatives. Per tant, tindran un tècnic que els podrà assessorar, podrà fer reunions amb les comunitats i fer assessorament individual. També impulsem temes de compres conjuntes. En alguns municipis, en lloc de crear la cooperativa, veient els fons de les subvencions d'ICAEN, hem fet un pas previ, que és promoure compres conjuntes d'instal·lacions individuals d'autoconsum per posteriorment fer un pas de la cooperativa. També estem treballant molt, i aquí sí que la COSPES, la Comunitat Energètica Sant Pere Torelló, té tot un projecte molt ambiciós de rehabilitació energètica, és a dir, agrupar les veïnes i veïns per promoure la rehabilitació energètica amb els mateixos industrials del municipi, que sigui la cooperativa qui els gestioni les futures subvencions que sortiran per rehabilitació energètica. També a Sant Pere Torelló, Malla, Os i algun altre municipi, també a Balenyà, hi ha projectes de camps solars, petits camps solars. En el projecte d'Osona Ecotransició hi ha un compromís dels alcaldes i alcaldesses de la comarca d'impulsar 50 parcs solars de 5 megas en els pròxims 5 anys i, per tant, tots aquells que podem impulsar des de les comunitats o que les comunitats en formin part del projecte. I comencem a tenir també sobre la taula projectes ambiciosos de mobilitat elèctrica. Estem plantejant si aquestes comunitats energètiques o cooperatives podrien fins i tot gestionar els punts de recàrrega que els municipis tenen, que el municipi faci una concessió a la gestió d'aquests punts de recàrrega a través de la cooperativa, perquè els seus socis puguin carregar els vehicles de forma molt més econòmica i a més hi hagi un gestor d'aquests punts de recàrrega i fins i tot també formar part, ja hi ha alguna cooperativa que està estudiant, formar part de Som Mobilitat i començar a compartir vehicles elèctrics a través de la pròpia cooperativa. Això seria una mica tot el que volia explicar. Això és un resum, tots els projectes o alguns dels projectes que tenim per compartir taulades municipals i jo diria que fins aquí l'explicació. Moltes gràcies, Gil. Què anava a dir? Sí. Crec que des d'Osona sou un gran exemple de l'impuls de comunitats energètiques al territori i hem vist que realment això és el que es diu proliferació, no? Tenim moltíssims municipis animats a iniciar les seves cooperatives i també veig que la gent està animada a participar, que en alguns municipis em deies a vegades que no comptaven que hi hagués tanta gent i després resulta que sí, que és tota una sorpresa. Vull dir que la gent està preparada per aquesta transició energètica. Ara li donaré la paraula, moltes gràcies, a en Carlos Pesqué, que ens presentará el barrio solar de Zaragoza. Carlos es responsable de comunidades energéticas y de proyectos de innovación social sobre energía en ECODES. Adelante, Carlos. Muchas gracias, María. Voy a compartir la pantalla. Bueno, un poco también por enmarcar un poco por qué surgió Barrio Solar. Nosotros, en ECODES llevamos trabajando en proyectos sobre pobreza energética desde el año 2013 a través del programa Ni un hogar sin energía, y dentro del cual de este programa hemos ido desarrollando diferentes proyectos dirigidos en parte algunos a fomentar la cultura energética, a favorecer empoderar a las personas en la gestión de sus contratos de energía, de la solicitud de ayudas, de la aplicación de hábitos de consumo, también de implementación de medidas de ahorro en hogares. Y a raíz del Real Decreto de Autoconsumo Colectivo vimos la posibilidad de cómo poder utilizar también el autoconsumo, ¿no? para llegar a las familias vulnerables y mejorar su situación frente a pobreza energética. Entonces, Barrio Solar es un proyecto que se desarrolla en Zaragoza, cuyo objetivo es acercar el autoconsumo
no solo a estas personas vulnerables, sino a todos los vecinos y vecinas del barrio, y favorecer la participación de forma conjunta de las familias que puedan tener más recursos con los otros vecinos y vecinas que tienen una situación de vulnerabilidad o con más dificultades para poder acceder a participar en proyectos de autoconsumo que requieran de alguna inversión, ¿no? Sobre todo dirigido un poco a esos barrios en los que coexisten esas dos realidades, ¿no? Dos realidades o barrios de expansión con vivienda nueva, donde viven personas o familias con unos niveles de ingresos medios, ¿no? Y a la vez esos otros barrios que están muy próximos o juntos quizá, en el que pues eso, viven personas con menos recursos económicos, ¿no? Y viven unos al lado de otros, pero no participan de forma conjunta en actividades. Entonces, Barrios Solares, ECODES, somos los coordinadores del proyecto, en el que participan también EDP como socio tecnológico y financiando las instalaciones, que son 2 instalaciones. El Ayuntamiento de Zaragoza, que cede el espacio, que son 2 cubiertas de 2 pabellones municipales, y la selección de los participantes vulnerables, que ahora os contaré cómo la realizamos. Luego también tenemos, en realidad esto es a través de un premio que tuvimos ECODES por el programa En un hogar sin energía por parte de la Fundación Schneider Electric, y que la aportamos también a este proyecto, y la Fundación EDP, que a través de su programa EDP Solidaria participa en las acciones que hacemos con los hogares vulnerables que participan. Entonces, un poco, Barrio Solar buscaba eso, ¿no? El objetivo primero es facilitar el acceso al autoconsumo colectivo en zonas urbanas principalmente, ¿no? Porque a raíz del Real Decreto de autoconsumo seguían saliendo algunas dificultades que estaban resueltas con este modelo, ¿no? que estamos utilizando todos en las comunidades energéticas de autoconsumo colectivo haciendo uso de la red, para los problemas que tienen que ver con la multivivienda vertical, con el acuerdo de los vecinos o con la participación de los locales comerciales, ¿no? Dentro de una ciudad, por no tener un espacio físico para la instalación. Pero también para aquellas barreras que tenían que ver con la propiedad de la vivienda. Pues una familia que no es propiedad de la vivienda, pues quizá haya más movilidad, ¿no? Como sucede en las ciudades respecto a municipios más pequeños, puede tener dificultades o para tomar esa decisión de participar en un proyecto que está asociado a un espacio físico concreto, ¿no? Si se mueven a otra vivienda en otro barrio o a otra ciudad ya no podrían participar. La parte de la inversión, ¿no? Y también poder superar esas barreras que tienen que ver con la confianza, ¿no? de las personas en participar en proyectos que tienen que ver con la energía. Es verdad que ahora con pues, todo lo que está sucediendo con el precio de la electricidad, pues la gente está un poco más activa, ¿no? En ese sentido de poder de tomar decisiones o de tomar decisiones que cambien, ¿no? o que les impliquen de una forma más activa en el modelo energético. Entonces, nosotros, el proyecto, dentro de es verdad que en el Estado el porcentaje de viviendas que viven en multivivienda vertical es uno de los más altos, ¿no? de Europa, con países del este. Y nosotros nos centramos sobre todo en esos hogares que dentro de estar en multivivienda vertical, ¿no? en las zonas urbanas, están en régimen de alquiler o de cesión, ¿no? Viviendas sociales viviendas de carácter municipal o de otro carácter, ¿no? Que representa casi la 1/4 parte de las viviendas del Estado, ¿no? Casi el 25% de los hogares viven en esta situación y es donde puede haber más trabas para participar en un proyecto, en una comunidad energética al uso, no porque tengan más burocracia, sino porque sea más complicado de que tomen esa decisión por ese tema de la movilidad, ¿no? y del compromiso.
Entonces, Barrio Solar consiste en 2 instalaciones de autoconsumo colectivo de 50 kilovatios que se ubican en la zona norte del barrio del Actur, que cubren casi la totalidad de la zona norte, que es esta, porque este espacio que hay justo en medio es una pastilla que se dedica a servicios, ¿no? Hay servicios y zonas comerciales, ¿no? Entonces aquí no hay viviendas. Entonces digamos que casi con estos 2 instalaciones se cubre casi la totalidad de lo que sería la mitad norte del barrio. Estos son los 2 pabellones donde ya se han realizado las instalaciones. Ahora mismo estamos esperando el punto de conexión, ¿no? Estamos porque, bueno, ha habido porque el punto donde nos lo han concedido no ha sido el que estaba previsto, entonces, bueno, hay que realizar una obra civil y, bueno, se ha alargado un poco más esa parte. Entonces, en Actur Barrio Solar participan vecinos y vecinas del barrio que quieren participar, comercios igualmente, asociaciones, cualquier tipo de entidad o establecimiento, y los vecinos y vecinas vulnerables. Para participar, participan el 90% de los participantes, participan pagando una cuota mensual, no tienen que cambiar de compañía. En este caso es importante este punto, ya que a pesar de que DP es uno de los socios del proyecto, esto es un requisito para nosotros fundamental, ¿no? Para que CODES participase, es que no necesitaran, no pudieran participar independientemente de la comercializadora con la que estuviesen, ¿no? Puede ser EDP, puede ser cualquiera, ¿no? Y también, no solo por la comercializadora con la que participasen, sino porque también podía, y sucede, ¿no? que entre ese 90% de participantes que participan pagando cuota, hay también personas que tienen el bono social, ¿no? Entonces, para nosotros era fundamental que el participar no conllevase que estas personas perdiesen el bono social por el hecho de participar en el proyecto. Tampoco hay permanencia. El ahorro estimado es en torno a un 30% del consumo de energía. La potencia que se le asigna a cada participante en la beta es de medio kilovatio, ¿no? un 1% de la instalación. Algunos, pues unos de esos 200, la mitad se seleccionan para una de las instalaciones y la otra, otros 100 para la otra. Participan 200 en total. Y bueno, está el tema de esa parte de solidaridad, digamos, entre vecinos y vecinas, porque con esa cuota mensual de ese 90% sirve para cubrir la participación de un 10%, ¿no? De 20 familias que lo hacen sin pagar ninguna cuota mensual, no lo hacen de forma gratuita. Entonces, con esos 6,9 euros al mes, si el pago lo hacen anual, tienen un descuento especial. Y bueno, según los datos de radiación en Zaragoza, la generación aproximada más o menos estaría en torno a los 700 kilovatios hora por esos 0,5 kilovatios de potencia. Y bueno, haciendo si autoconsumen, también hemos cogido una potencia baja con el objetivo de que no generen el mínimo de excedentes posible, ¿no? Y que autoconsuman el máximo de lo que tienen asignado, y haciendo esa cuenta de lo que pagan al año y la energía que obtendrían a cambio sería, pues, que les saldría en torno a esos 8 o 9 céntimos el kilovatio. Entonces, el modelo de participación, bueno, pues eso, tienen que vivir, pues, como cualquiera de instalación de autoconsumo colectivo, tienen que vivir dentro de los 500 metros. Como os he comentado, eso no solo está dirigido a hogares, sino también a cualquier tipo de establecimiento o comercio del barrio. Si cumplen, pues pagando esa cuota mensual de 6,9 euros, obtienen a cambio la energía que genera el 1%, esa beta, obtienen una beta del 1%, del 0,01, un 1% de la energía. Y bueno, pues hace todo el proceso, ¿no? Que hacemos que hace en cualquier estación de autoconsumo colectivo. Paralelamente, el proceso de captación que hicimos fue hacer actividades de difusión presenciales y online. A raíz de estas actividades, pues fuimos recibiendo solicitudes de información que canalizábamos desde CODES
nosotros informábamos, o sea, la presencia, la cara visible del proyecto, sobre todo en el barrio, es ECODES como coordinador del proyecto, y los que llevamos, digamos, seguimos o llevamos seguimiento de cómo se realiza esa contratación posterior que lo hace EDP para poder hacer el autoconsumo de la instalación que ellos gestionan. Entonces, bueno, de actividades físicas que hemos hecho, pues ha hecho desde atenciones individuales desde el centro cívico, ¿no? Con cita previa para explicar el proyecto. Hemos hecho reuniones con asociaciones de vecinos, carteles en marquesinas de autobuses, sesiones informativas también en el centro cívico, mesas informativas en la vía pública, puerta a puerta también por los comercios del barrio, y luego no presenciales, pues desde radio, televisión en el de ámbito municipal y autonómico, redes sociales, buzoneo, rueda de prensa, etc. Lo que os comentaba, el 10% de los participantes son familias, que en este caso selecciona Zaragoza Vivienda. Zaragoza Vivienda es la gestora de vivienda municipal del ayuntamiento. Dentro de esos círculos de esos 500 metros de las instalaciones se ubican varios edificios de vivienda social, de vivienda municipal. Entonces, es el ayuntamiento, a través de Zaragoza Vivienda, quienes seleccionan estos participantes que participan de forma gratuita. Entonces, para la participación de estos hogares, en este primer año lleva añadida esa parte que comentaba que financiaba la Fundación EDP, que es un programa de acompañamiento dirigido a mejorar la eficiencia energética de los hogares. O sea, no solo participan autoconsumiendo, sino que también se les hace un acompañamiento en el que se les hace, esto también lo realizamos nosotros, un diagnóstico energético, unas propuestas de optimización de contratos, solicitud de bono social en el caso que lo cumpliesen los requisitos y no lo tuviesen, propuestas de mejora de hábitos también de consumo, y también hay un presupuesto para hacer mejoras de eficiencia energética en las viviendas. En este caso, en un primer lugar, lo previsto era hacer mejora de la envolvente también de estas viviendas con este presupuesto, pero bueno, al final, como son viviendas, son edificios municipales, el propio ayuntamiento tenía ya sus planes de rehabilitación de estas viviendas a nivel estructural del edificio, no de forma individual. Entonces, el presupuesto que teníamos se ha centrado sobre todo en la sustitución de electrodomésticos más antiguos por otros de alta eficiencia, sobre todo un poco más dirigido a equipos dentro de los hogares. Entonces, con el ayuntamiento también se definió con los servicios sociales, con los trabajadores y trabajadoras sociales de Zaragoza Vivienda, un protocolo de selección y participación de estas familias vulnerables, en el que ninguno era excluyente, pero se valoraban como favorables algunos aspectos como que fuera, bueno, simplemente por el hecho de ser ya usuarios de las viviendas de Zaragoza Vivienda, ya tienen que cumplir una serie de requisitos, ¿no? en aspectos sociales. Pero aquí era, pues bueno, por definirlo en un protocolo, que fueran consumidor vulnerable según el Real Decreto 897 del 2017, ¿no? Que es el que recoge, el que utiliza el bono social. También valorar si eran hogares que tuvieran consumos de energía elevados, por el hecho de minimizar los excedentes, ¿no? Que tuvieran compromiso en actividades o que se hubieran ya realizado, por el hecho de que participar también en el autoconsumo, participaban también en este acompañamiento en el que se les ayuda a aplicar hábitos de consumo ya no solo eficientes, sino también para aprovechar al máximo la energía solar que se les asigna, ¿no? Y que no genera excedentes. Bueno, luego requisitos técnicos simplemente pues, referidos al punto de suministro. Y el último, que es el que está en amarillo, que era solo para este primer año, pues hogares en los que hubieran necesidad de mejora de eficiencia energética, porque, bueno, como en esta primera edición teníamos ese presupuesto añadido para poder hacer mejoras. Luego, el proyecto Barrio Solar no es solo una instalación de autoconsumo colectivo, es como el Barrio Solar es
un poco como la forma de entrar en el barrio para fomentar no solo la cultura energética, sino acercar el autoconsumo, las comunidades energéticas a la ciudadanía, a los vecinos y vecinas del barrio, ¿no? Entonces, paralelamente a las instalaciones de autoconsumo colectivo, se crea lo que es la oficina Barrio Solar, desde la cual se desarrollan actividades no solo dirigidas a los participantes de Barrio Solar, sino a todas las personas del barrio, a fomentar la cultura energética en el barrio, todo lo que tenga que ver con autoconsumo colectivo, comunidades energéticas, eficiencia energética, facturas, contratos, derechos del consumidor, etcétera. Entonces, el objetivo es que dentro de unos años el Actur, del barrio del Actur, haya muchas instalaciones de autoconsumo colectivo en diferentes comunidades de vecinos y que este primer proyecto haya servido para, pues eso, acercar el autoconsumo y crear interés sobre el tema en el barrio. Luego, también comentaba que los comercios también pueden participar y no solo es que puedan participar, sino que para nosotros tiene un especial interés, ¿no? en el proyecto, ya que los comercios, el pequeño comercio, el comercio de proximidad tienen un papel vertebrador importante en la actividad del barrio. Entonces, queremos también que los comercios que participan tengan especial visibilidad, ¿no? de estas actividades. Entonces hemos creado lo que es una red de comercios sostenibles y solidarios, en el que a través de haremos actividades de difusión de la participación y algunas actividades dirigidas a los comercios, además también pues, de visibilizar eso, como que participan en este proyecto autoconsumiendo energía renovable, pero también ayudando a esos vecinos y vecinas a que tengan energía de forma gratuita, ¿no? Y que a lo mejor también son clientes del comercio. ¿Vale? Pues ya está, simplemente nada más. Muchas gracias, Carlos. Bueno, es importante esta idea, ¿no? de incluir a las familias vulnerables y también de forma gratuita para esto que estamos comentando con varios proyectos, ¿no? De no dejar a nadie atrás en esta transición energética. Y además también abordáis el reto de los alquileres y las personas no propietarias, ¿no? Por lo tanto, por aquí se resuelven bastantes dudas, creo. Muchas gracias. Ahora dono pas per acabar a l'Helena Capdevila, que ens explicarà l'experiència de la comunitat energètica de Montolivet a Olot. L'Helena és activista mediambiental, impulsora i actual presidenta de la comunitat energètica de Montolivet. Et dono la paraula, Helena. Gràcies, bon dia. Gràcies per convidar-me. Veig que és molt tard, així que vaig una mica per feina, però ja hauríem d'estar tancant. Nosaltres, la nostra iniciativa de comunitat energètica és iniciativa privada a l'origen, aprofitant que som un barri bastant homogeni de casetes barates. La majoria estem en processos també de rehabilitacions de vivendes, aprofitant un canvi generacional al barri. I llavors, a partir d'aquí, el que vam fer, vam començar a animar-nos que volíem posar plaques solars a les nostres taulades de forma individual i de mica en mica de l'individual vam passar al col·lectiu i així es va engegar aquesta iniciativa. La idea era, al principi, posar plaques solars a totes les taulades millor situades de les cases del barri, però quan a través de Garrotxa Domus, del programa de Garrotxa Domus, quan va arribar a les orelles de l'Ajuntament, l'Ajuntament té un edifici municipal al mig del barri, una escola bressol i l'associació de veïns, doncs van demanar si podien ells també participar en el projecte. Llavors, finalment, l'Ajuntament participa de dues maneres. Sense perdre nosaltres aquest enfoc particular, diguem, l'Ajuntament el que va fer és proposar-nos la taulada de l'edifici municipal per poder col·locar la instal·lació principal, diguem.
De fet, és l'única instal·lació que fem ara. L'edifici municipal rebrà el màxim de plaques possibles per poder fer el consum de l'escola bressol i de les entitats que tenim en aquest edifici i també per tots els veïns que ens hem apuntat en el projecte, que al final són 29 cases. 29 cases que també ens hem associat i formem part d'aquesta instal·lació. A més, l'Ajuntament va demanar si podia entrar com a soci dins d'aquesta comunitat energètica. Això és la part més divertida, perquè és un soci més, no té cap privilegi més l'Ajuntament en aquest cas, però també va ser la part més complexa, perquè a l'origen nosaltres volíem crear una cooperativa i quan la secretaria va començar a indagar el tema legal per poder entrar com a soci més dins de la comunitat energètica, vam veure que la forma jurídica més fàcil era ser associació, mentre no existeixi aquest marc legal, diguem, de comunitat energètica. Llavors, al final ens hem fet associació nosaltres. Com deia abans, són 29 cases. Tota la part jurídica l'hem anat portant als veïns per tirar endavant l'associació. De fet, he de dir que no estem gaire contents de la Generalitat per aquesta part, per la part aquesta jurídica, perquè ens va frenar la creació de l'associació durant quasi 6 mesos. Però, en canvi, sí que hem estat molt contents de la col·laboració i participació tant de l'Ajuntament per la part aquesta de secretaria i de la part política, és evident, perquè si no ja no es faria res, no es tirava res endavant, però també del programa Garrotxa Domus perquè també ens ha ajudat amb tota la part tècnica, de buscar pressupostos, de mirar quin enfocament podíem fer per optimitzar al màxim i després també pel contacte que ens han donat amb l'Institut Català de l'Energia. L'ICAEN, quan els hi vam fer aquesta proposta nostra, a l'origen també s'hi van posar molt bé, també van estar molt a favor d'ajudar-nos. Ens van ajudar també amb un primer estudi per valorar l'optimització dels espais i per veure com podíem enfocar-ho millor per animar els veïns. I llavors agrair als veïns, perquè els veïns al principi, quan vam fer la primera difusió a través de l'associació de veïns de que volíem tirar endavant aquest projecte, els veïns el primer que ens demanaven era però quan m'estalviaré amb energia? Quan m'estalviaré jo de la factura de la llum fent això? I finalment s'han adonat que no era només un estalvi energètic i que ara estan superanimats en reduir la petjada de l'impacte amb la reducció del CO2, però també estan molt animats en ser una de les primeres comunitats energètiques a nivell personal, a nivell individual, diguem, que tira endavant, a nivell de particulars, i això també fa molt d'efecte. Ara també estem al punt que ja estem amb els pressupostos i ja hem signat els pressupostos i hem signat el conveni amb l'Ajuntament, tant de cessió de teulada com d'entrada de l'Ajuntament com a soci. I ara estem esperant, ja hi ha alguns veïns que ja han començat, alguns veïns d'altres barris que ja ens han contactat per poder tirar endavant el projecte des dels seus barris, perquè també tenen ganes de tirar endavant aquesta moguda per no només aquest estalvi energètic que es pugui aconseguir, que contem que amortitzarem també sobre uns 8 anys la instal·lació, que contem que si venen les ajudes que s'han promès de l'IDAE ho reduirem a 4 o 5 anys, això també és així. I en aquesta primera fase sí que volem fer la instal·lació sense bateries per tal d'aprendre a estalviar i aprendre a gestionar l'autoconsum. I en pocs mesos, si arribem a tenir aquesta ajuda de l'ICAEN o l'IDAE, seria posar bateries per poder tenir més hores per aprofitar millor, diguem, la producció fotovoltaica, perquè la majoria de vivendes, evidentment, consumim al vespre, que és quan necessitem llum i tots els serveis de casa.
Els altres barris de la ciutat ja ens estan esperant que diguem doncs ja nosaltres ja ho tenim encarrilat, ara us ajudem a fer-ho. Estem en aquest punt també, sí, sí. Moltes gràcies, Helena. Diversos conceptes interessants que sorgeixen, el tema de com arribar a les veïnes, com arribar a les persones, com interpel·lem les persones perquè participin a la nostra comunitat energètica. Sí que és cert que potser la primera aproximació és per la part d'estalvis a la factura, però després s'han interessat per la part de la petjada ecològica i s'han acabat animant perquè la vostra comunitat és pionera al final. És interessant el fet de com els incloem a les comunitats energètiques. I després aquest concepte de com aprenem a gestionar l'energia, que també ho comentàvem amb l'Àngela abans, no és només l'autoconsum compartit, sinó com en comunitat aprenem a reduir els nostres consums energètics, a millorar la nostra eficiència energètica. Això també és millorar la petjada ecològica al final. Doncs moltes gràcies, Helena. Ja anem fent el tancament, ens hem allargat una mica, però crec que ha sigut molt profitós. Us dono moltes gràcies a tots els ponents i les ponents que heu participat avui i totes les persones que esteu darrere de l'organització de la xerrada i de totes les xerrades. I també moltes gràcies a les assistents per venir aquí, per mostrar interès per les comunitats energètiques. Crec que és un bon moment per les comunitats energètiques i per impulsar la transició energètica des dels municipis, des dels territoris, des dels barris, com hem estat veient en tots els diferents projectes. Doncs ja estaria. Donem per tancada la sessió i com a últims apunts tècnics us farem arribar el retorn a la sessió amb l'enllaç al vídeo que el penjarem a YouTube. Ja he vist que s'han anat resolent els dubtes a través del xat i si en teniu més us recordem que podeu fer servir el canal d'informació d'Ecoserveis. Moltíssimes gràcies.